Què tal, com estan? Aquesta setmana, en certa forma, és una setmana en què ens ha canviat la vida i tot va començar dilluns mateix quan el ple del Parlament, el president Roger Torrent, va anunciar-li al president de la Generalitat, Quim Torra, que no comptaria el seu vot, que no havia de votar, per no comprometre la viabilitat, a partir d'aquell moment, de les accions que pogués emprendre el Parlament, per exemple, en forma de votacions al ple. Com he sabut, això, amb un petit parèntesi de dimarts per la presència dels presos polítics al Parlament, va donar lloc dimecres a la compareixença del president Quim Torra, en què va anunciar eleccions anticipades, sense dir-ne però la data, això sí, salvant el tràmit de l'aprovació dels pressupostos, la qual cosa ens posa aproximadament al mes de maig per la celebració d'aquests comicis. Per si tot això fos poc, ahir vàrem tenir un episodi en què durant 7 hores el govern espanyol va suspendre la taula de negociació pactada amb Esquerra Republicana en els acords d'investidura que van fer possible l'abstenció dels republicans per facilitar que Pedro Sánchez arribés a la presidència del govern, que ara comparteix amb coalició amb Unidas Podemos. Són moltes coses, i d'això en volem parlar amb una protagonista. Algunes de les coses que hem explicat les ha viscut a primera fila, i a més estem segurs que tindrà opinió sobre aquestes i moltes altres coses que volem que surtin en aquesta entrevista. Elsa Artadi, què tal, com estem? Molt bé, gràcies per convidar-me. Elsa Artadi és diputada al Parlament, portaveu adjunt de Junts per Catalunya, i com saben, a l'Ajuntament de Barcelona, és presidenta del grup municipal també de Junts per Catalunya. Comencem per l'episodi de dilluns, que és el gran desencadenant. A propòsit d'aquest episodi, en una entrevista a RAC1 aquest matí amb Jordi Basté, el president Roger Torrent ha dit: no hi ha una majoria independentista que estigui preparada per una estratègia de desobediència. L'estratègia de desobediència s'ha d'aplicar si és massiva, col·lectiva i afecta totes les institucions. Un salt al buit sense tenir en compte totes les conseqüències. A què ens porta? A què ens porta, senyora Artadi? Bé, crec que hi ha moltes dimensions que es poden comentar d'aquesta frase. La primera, desobediència massiva, ja la vam fer. Vam fer l'1 d'octubre. Va ser una gran desobediència massiva. Per tant, jo qualificar que la societat catalana no està preparada em sembla una mica agosarat, quan han passat 2 anys i mig d'aquella data, d'aquella fita que ho ha canviat tot. I per altra banda, el que jo crec que és que el que la societat catalana no està preparada segurament és perquè el mateix Parlament estigui desobeint el que ha votat. Nosaltres el 4 de gener vam fer un plenari, vam fer un ple extraordinari del Parlament, en el qual vam votar i vam reafirmar que el president Torra és diputat, vam reafirmar que el que feia la Junta Electoral Central és un cop d'estat, i vam reafirmar que tant el reglament del Parlament com l'Estatut d'Autonomia no preveia allò que la JEC volia dur a terme. I tot això ho vam votar. El que no podem dir és: doncs ara et trec l'acte de diputat per preservar votacions en el Parlament, perquè precisament estem anant en contra de la votació del Parlament. Posteriorment, el president del Parlament, en Roger Torrent, el dia 10 va sortir a refermar que la JEC no tenia autoritat per fer-ho, que això violava el reglament del Parlament i que es defensaria la seva acta. Igual que tot això, vam tenir diferents trobades privades, però també expressions públiques, en el que tots ens refermàvem en què defensàvem i que obeíem el reglament del Parlament, no que fèiem una desobediència massiva. Aquí no s'està demanant a la societat que faci res, sinó a nosaltres comprometre'ns que allò que la ciutadania vota passa per sobre de les intromissions de la JEC. És tot el que s'havia d'haver fet dilluns, al nostre entendre. Ja, el que passa és que quan el president Torrent es refereix a desobediència que ha de ser col·lectiva, refereix al fet que la desobediència que origina tot això és molt personal, és de Quim Torra i la seva pancarta. Però aleshores, quin plantejament fa Roger Torrent de que ens hem d'estar esperant a tots i que mentrestant, avui em sembla que era el mateix conseller Puigneró, no?, que deia: això és l'estratègia d'anar esperant, sinó anar esperant a què? Nosaltres hem d'anar, i així com ho entenem a Junts per Catalunya, hem d'anar actuant en funció de com passen les coses. No podem estar esperant eternament a que d'un moment hi hagi un moment màgic i un dia D en el que tot es desencadena. Han d'anar passant coses, i el que no podem és seguir anant enrere. El que no podem és seguir permetent que la Junta Electoral Central
faci intromissió en el Parlament de Catalunya, que passi per sobre del que han votat la ciutadania, que passi per sobre del reglament que hem aprovat entre tots i que passi per sobre de l'Estatut d'Autonomia. Però hi ha una diferència, no és exactament la Junta Electoral, és el Tribunal Suprem dient la Junta Electoral pot fer-ho, i després jo ja em pronunciaré sobre la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, però pot fer-ho. Fixi's que per la qüestió de la votació sobre l'autodeterminació i la monarquia, el Tribunal Constitucional ja ha demanat a la Fiscalia que digui si s'ha d'obrir via penal. És a dir, la repressió està aquí mateix. La pregunta és, està aquí mateix. La pregunta és, cal forçar l'episodi de la pancarta fins al punt de no retirar-la a la vista que la presidència de la Generalitat mateix estava en joc? La repressió hi és, la vivim cada dia, i la repressió, evidentment, és la llavor també dels desencontres, perquè també és la llavor de la discrepància, de com hem de procedir, donar que no tenim un manual de comportament en un escenari que és nou. Com ho entenem des de Junts per Catalunya? Entenem que seguir acatant, seguim permetent les vulneracions per part, en aquest cas, de la Junta Electoral Central, però d'altres òrgans que decideixen passar per sobre del que és la democràcia i de les regles del joc, no és el camí. Que si seguim cedint, l'única cosa que fem és, en algun punt, fer-nos còmplices de les violacions dels drets polítics, dels drets civils que estem vivint cada dia. Però no ha arribat tard a parar. No han cedit. Miri, el president Puigdemont no va poder ser investit, ni Jordi Sánchez, ni Jordi Turull, encara que aquí hi ha una responsabilitat dels grups independentistes. És a dir, hi ha quantitat d'afers molt més greus que el de la pancarta en què, si haguéssim volgut no cedir i plantar-se, ja hauríem pogut fer-ho. Estic d'acord que no ens hauríem d'haver plantat el 30, no vam ser nosaltres que vam suposadament ajornar un ple per defensar els drets del president Puigdemont, no vam ser nosaltres. Estem d'acord que Jordi Sánchez hauria d'haver pogut anar al ple, no vam ser nosaltres que vam suspendre el ple. Sí, però hem continuat governant amb Esquerra. Estem d'acord que els diputats que són presos polítics haurien d'haver seguit exercint els seus drets de diputats, perquè així ho va establir el ple del Parlament. Estem d'acord, però nosaltres som 34 diputats, però estem totalment d'acord. Igual que estem d'acord, el que va passar el dilluns no anava d'una pancarta o no anava d'una pancarta, anava de qui decideix si el president Torra, com a Quim Torra, diputat, número, si ho recordo bé, 10-11, crec, de la llista electoral de Junts per Catalunya, si ell, que va entrar a la llista perquè ens va votar la ciutadania, té dret o no. No té res a veure amb la pancarta, té a veure amb qui decideix. I qui decideix, tenim, i de tots els casos que hem repassat, aquest és el més clar, a més, perquè és molt clar què diu el reglament, l'article 24 del reglament, és molt clar què diu l'Estatut d'Autonomia. I això ho vam fer saltar pels aires el dilluns, suposadament per blindar votacions, quan en realitat el que fèiem amb aquell acte era dir allò que es va votar el dia 4 de gener ja no val. Per tant, vostè proposa que Quim Torra hagués pogut continuar votant. Absolutament. Ja, i aleshores Ciutadans o el PP... Hauria d'haver continuat votant. I aleshores Ciutadans i el PP impugna el resultat o presenta una querella pel resultat d'aquestes votacions. I això inclou fins i tot el dia que vostès hagin de prémer el botó per aprovar els pressupostos. Correcte, però és que ells ara entraran una querella per dir que no pot ser president de la Generalitat. I ells han entrat una querella per dir que no pot ser diputat. I Vox va entrar una querella per dir que el govern legítim i els líders de la societat civil i la presidenta del Parlament havien d'anar a la presó. Però és que això ja ho sabem que passarà, però això passarà, fem el que fem. Per tant, donat que això passarà, fem el que fem, perquè entre altres coses s'està permetent que Vox actuï amb aquesta impunitat i que tingui aquest rol, ja ho sabem que això passarà. Per tant, com a mínim, siguem coherents i defensem allò que, a més insisteixo, de tots els casos, que jo defenso que ens hauríem d'haver plantat en tots, però de tots els casos és el que és més diàfan, sí, que no t'ho pot negar ningú a on érem. Plantar-se vol dir trencar aleshores el govern, ja fa un any. Què vol dir plantar-se, senyora Artadi? Ens podríem haver plantat col·lectivament, podríem haver defensat conjuntament les institucions. Com? De fet, en aquest cas en particular, va haver-hi una declaració el dia 10 de gener al Palau de la Generalitat, on hi havia els tres grups independentistes. A la tarda va haver-hi una roda de premsa del president Torrent expressant i explicant, a més, amb tot detall de per què el president Torra havia de continuar sent diputat. Per tant, nosaltres defensem plantar-nos davant de la JEC, plantar-nos a favor de la democràcia. Això vol dir trencar, no, home, això vol dir buscar la unitat
en aquesta plantada. Aleshores, el dilluns al migdia, què constatem? Constatem per primera vegada, que fins diumenge no era així, que segurament no hi haurà unitat en aquesta acció. Què va passar entre diumenge i dilluns? Fins diumenge se'ns va dir que seguíem mantenint la posició, la que s'havia expressat públicament, el 4 en seu parlamentària, el 10 tant en el Parlament com en el Palau del Parlament per la tarda amb en Roger Torrent, el dilluns se'ns expressa diferent per primera vegada, però també es podria constatar que no arribàvem a un acord, es podia haver suspès el ple. Es podia haver suspès el ple, la potestat del qual només la té el president Torrent, ens podíem haver emplaçat a treballar-ho tranquil·lament durant una setmana i de sobte ens vam trobar amb la roda de premsa d'en Sergi Sabrià. Bueno, a nosaltres ens va causar sorpresa, ens va causar tristesa, i això sí que jo parlo en primera persona, perquè veníem intentant refer ponts durant molt de temps, no? Refer contactes. Amb la presó i l'exili, doncs s'ha hagut de refer totes les relacions personals. I home, ja, a banda de la frustració de dir realment no compartim una estratègia, jo a mi personalment em va saber molt greu no haver-nos donat un temps per fer-ho, no haver-nos donat l'ocasió de dir-nos mira, hem canviat d'opinió per això, això i això. L'anunci de la convocatòria avançada d'eleccions que el president Torra va fer dimecres es va acabar de decidir en una trobada al Palau de la Generalitat dimarts a la nit en la qual vostè hi era. Altres han dit que hi havia algunes de les persones assistents, entre les quals vostè, que demanaven un càstig a Esquerra, que volien que Esquerra pagués un preu, fins i tot fer fora del govern Esquerra o fer fora el vicepresident Pere Aragonès. Aquesta opció tenia viabilitat? No era tant com carregar-se els pressupostos? Jo crec que la decisió que va prendre el president Torra el dimecres al migdia és la correcta. Crec que és la millor decisió que es podia prendre un cop hem arribat a la situació que hem arribat, que jo crec que entre tots ho hauríem d'haver fet millor, perquè clarament la imatge del dilluns per la tarda amb part del govern no donant suport al president Torra, crec que és una imatge que no li agrada l'independentisme, que no li agrada la societat catalana, crec que és una imatge que ens hauríem d'haver estalviat tots plegats. Un cop arribat aquí, i segurament també, i abans ho comentaves, no?, amb la sort que vam tenir la treva amb els presos polítics en el Parlament el dimarts, que va ser un dia molt emotiu també, de moltes maneres, crec que el dimecres al migdia, quan es va prendre la decisió, quan es va fer pública aquesta decisió, era, sens dubte, la decisió correcta, era la decisió de major responsabilitat, i crec que no tothom hagués sigut capaç de prendre-la, perquè és evident que el dilluns molts estàvem enfadats, però més que enfadats, sobretot tristos, frustrats, decebuts, i a lo millor hagués sigut més fàcil altres opcions. Se'n van contemplar d'altres? Evidentment, sempre se'n contemplen totes, perquè és la nostra obligació fer-ho. I si jo tinc confiança, com crec que l'he tingut en els darrers 2 anys del president Torra, és per això, perquè igual que jo, altres persones, doncs som molt vocals, intentem doncs, pensar totes les diferents opcions, pros i contres, i van estar tots els escenaris o tots els que se'ns van ocórrer a sobre de la taula, i al final es va prendre la decisió correcta. És una decisió que també crec que en el discurs del president Torra és molt important en el sentit de l'exercici, de transparència, de sinceritat que fa també d'expressar, de dir, bueno, hem arribat fins on hem arribat. Hem tingut un munt de reunions per intentar trobar espais de consens, d'estratègia unitària entre els diferents actors de l'independentisme, i aquí en som responsables tots de no haver sigut capaços fins ara de trobar doncs, un camí comú. La decisió que ell pren és transparent en aquest sentit, molt honesta, però que no dinamita tampoc la resta dels ponts que tenim, que els haurem de reconstruir, que haurem de seguir treballant conjuntament. Ara en parlarem. I per tant, a més a més, estem en una situació que ens hem fet un fart d'explicar-ho i d'escoltar a la societat civil, a les empreses, de la necessitat dels pressupostos, i enteníem que era la millor garantia. De la que va fer el president Roger Torrent se'n diu deslleialtat? Com a mínim se'n diu no compartir una estratègia, i la meva opinió és que és incoherent amb el que va dir el 10 de gener i incoherent amb el que es va votar el 4 de gener. I amb l'anunci que fa el president Torra, Esquerra Republicana paga algun preu
per aquesta incoherència. Això ho hauran de dir els electors, no crec que ens toqui a nosaltres. Però vostès volien que pagués un preu, alguns de vostès volien. Aquí hi ha dues coses que pots fer, o pensar en el passat, no? Ara han fet això i ara et vull castigar, o pensar en el futur, i crec que el president Torra va pensar en el futur. Van comptar fins a 100, diguéssim. Sí, vam aprofitar el dimarts per comptar fins a 100 o fins a 1.000, i crec que de nou, i en aquest sentit crec que ell és molt honest, intenta pensar en el país, no tant en el país, però sí que pensar, a veure senyors, haurem d'anar a unes eleccions, però després segurament estarem obligats a entendre'ns. Si ara entrem en la discussió de si el president sense ser diputat pot continuar sent president, i això, com deia vostè un moment, pot derivar en querelles o alguna mena d'acció judicial, estan en compromís l'aprovació dels pressupostos i fins i tot la convocatòria de les eleccions si la firma el president Torra? L'aprovació de pressupostos ja es va aprovar amb un govern en el que, evidentment, nosaltres defensem que... Torra ja no votarà, el president Torra ja no votarà al Parlament. No, perquè el president Torra no li deixa votar. Els pressupostos, nosaltres defensem, ens hem mirat pel davant i pel darrere, la possibilitat de que no sigui diputat però continuï sent president. De fet, hi ha precedents, que és quan un president ja no repeteix a les llistes. Jordi Pujol, 2003. Exacte. I, per tant, existeix aquesta possibilitat. Però no explicita una possibilitat com la que ara ens ha passat, i això deixa un buit legal. I, de fet, hi ha fins a dos informes dels lletrats del Parlament en què posen en qüestió aquesta possibilitat. Com que nosaltres ja sabíem que tot això podia passar, és un dels elements que també hem anat posant a les reunions a sobre de taula. I, de fet, ens hem anat expressant tant l'altre dia en el Parlament com internament a les reunions de que això sí que estava posant en perill la legislatura. No en perill la legislatura perquè ara Junts per Catalunya s'enfada i els fa fora del govern. No, està posant en perill perquè obre una via legal, perquè ara que ja han aconseguit des de la repressió treure-li l'acta del diputat, permetin que no sigui president. Si això passa, això voldria dir que el president no és president des de dilluns, diríem, o des del dia que es consideri que ha actuat la GEC. I res del que ha fet des d'aleshores és vàlid. Exacte, i els pressupostos es van aprovar dimecres. Aleshores, evidentment no anirem a defensar que això no és així, perquè ja anàvem a defensar l'altre. Esperem que hi hagi més unitat en aquesta defensa, perquè si no, tot això que ho fèiem en teoria per aprovar, perquè el vot del president no posés en risc els pressupostos, ja no tindria tampoc cap sentit. Que, per cert, el vot del president podria haver posat en risc els pressupostos si hagués anat d'un vot. Si no, tampoc hi ha cap precedent. Per tant, també entenem que això era una mica una exageració. En el curs d'aquesta setmana trepidant, per dir-ho un eufemisme, resulta que ahir, en qüestió d'hores, el PSOE va escoltar Quim Torra en una entrevista a Catalunya Ràdio, posant en dubte el sentit final o l'èxit final d'una taula de negociació de govern a govern, i aleshores la resposta de Moncloa va ser més o menys ràpida i van dir, doncs molt bé, doncs fins que hi hagi un nou govern no hi haurà reunió entre governs. Sí, la de la setmana que ve, Torra-Sánchez. I com és sabut, això provoca una resposta ferma d'Esquerra Republicana dient, doncs això és un incompliment flagrant dels acords que teníem, sembla que una trucada d'Aragonès, una reunió a la Moncloa de Gabriel Rufián amb el mateix president del govern espanyol i a les 7 de la tarda un comunicat del govern espanyol en el que diu restablim la taula tal com havíem parlat. Aquest matí Gabriel Rufián en una entrevista a la SER ha dit que molt del que va passar ahir no neix de la mala fe. Moncloa va fer un diagnòstic equivocat al creure que el govern de la Generalitat ja no existeix. Vam transmetre informació que l'altra part no tenia i es va poder solucionar. Com ha vist aquest episodi? És que aquí sí que hi ha moltes coses. Ara ja no sé si començar per l'últim que has dit o al final. Crec que avui molta gent l'ha descrit com vodevil i crec que descriu molt aquí diverses coses. Per una banda, la frivolitat absoluta de Pedro Sánchez, sempre quan es tracta d'afrontar un tema que s'hauria de comportar com un home d'estat i que acaba frivolitzant tant des de quién depende la fiscalía, vamos a traer a Puigdemont, parece que me ha salido un amigo i ara no ens reunim. I ja és el Pedro Sánchez. Nosaltres que hem defensat sempre que calia anar a negociar, que calia dialogar, que calia ser a la taula, però que calien garanties, perquè és que això d'ahir és exactament el que et pots esperar de Pedro Sánchez i d'aquest govern. I després amb un Jaume Asens dient que li semblava normal. Suposo que avui estarà dient que li sembla normal i fantàstic que hagin tornat a fer la taula de negociació.
Per tant, jo crec que demostra la manca de voluntat del govern de Pedro Sánchez, però també la manca absoluta de garanties d'aquesta taula de negociació. Nosaltres creiem que s'hauria d'haver fet la taula de negociació abans de la investidura, s'hauria d'haver reunit abans, s'haurien d'haver definit les garanties abans, i després ja no teníem pressa. Per què hi havia tanta pressa en investir Pedro Sánchez? I després, el que comentaves, no? Que sembla que ahir, de sobte, des de Moncloa van sentir que parlaríem del dret a l'autodeterminació i de la fi de la repressió, i que ara no els hi sembla bé la taula de negociació, quan se'ns havia estat dient fins ara que s'hi podia parlar de tot. I a més, tots recordem que el 15 de gener ens vam reunir al Palau, les dues entitats majoritàries, Òmnium i Assemblea, i els tres grups parlamentaris independentistes, tots vam fer mitjans al sortir i vam explicar la posició, i em sembla que si pots treure una cosa comuna del que vam explicar tots, no? Alguns van fer una valoració més positiva, altres més negativa, però l'única cosa que era unànime entre tots els que vam parlar és que la posició consensuada és que la part catalana aniria a parlar de l'exercici del dret a l'autodeterminació i del fi de la repressió. Si la taula de diàleg no ha de servir per això, jo no sé què s'ha negociat en aquesta taula de diàleg, perquè tots els partits i totes les entitats ens hi vam expressar exactament d'aquesta manera. Per tant, sona molt l'excusa, sona molt la desitja que hi hagi un altre govern a l'altra banda, i mira, doncs aprofitant que ara aquests convocaran eleccions, aprofito, però el que no pots dir, jo crec, és que Moncloa no té informació, perquè, home, també els deixes... Bueno, és que em sembla que no té cap sentit dir que el govern d'Espanya no té informació sobre el que està passant. En qualsevol cas, Esquerra, en la persona de Gabriel Rufián, va demostrar que té capacitat de fer-se rebre pel president del govern espanyol. Si és cert tot això, sí. Parlant d'aquesta qüestió, vostès, en l'Ajuntament de Barcelona, vull dir, JxCat, ha donat suport als pressupostos. Correcte. De la Colau. Això és a canvi de que els comuns donin suport als pressupostos de la Generalitat? Això és a canvi d'haver pogut negociar el pressupost. Nosaltres vam ser molt crítics amb la primera presentació que es va fer, i a partir d'aquí vam tenir diverses setmanes molt intenses de treball. De fet, el pressupost de Barcelona s'ha endarrerit perquè anàvem endarrerits en la feina feta. Han hagut canvis tant des del finançament, tant des de trencar definitivament amb les lleis Montoro, que Pedro Sánchez porta un any i mig arrossegant tranquil·lament, temes de lluita contra l'emergència climàtica, que sembla que des de l'Ajuntament de Barcelona tot sigui anar contra el cotxe i ja se solucionarà, i la cosa no és tan senzilla, i aleshores entrar programes de descarbonitzar edificis, de renaturalitzar la ciutat, temes de qualitat del treball, d'apostar per realment també una transformació en l'economia, etc etc. I per tant nosaltres hem pogut entrar un munt de coses que per nosaltres són importants. Ara bé, jo no et negaré, i més no ho he fet mai, que les dues negociacions han anat en paral·lel, des d'un reconeixement dels mateixos grups, des de les mateixes forces polítiques, de que hi havia una necessitat de que hi haguessin pressupostos a la Generalitat, que no en teníem des del 17, i una necessitat d'uns pressupostos aprovats en plenari que no passava des del 2015, perquè recordem que Colau ha sigut incapaç de fer-ho. Aleshores, que hem constatat que tots enteníem que havia de passar, ens hem posat a treballar en paral·lel, i també és veritat que un cop comences a treballar en un lloc i en l'altre també es generen certes complicitats i certes dinàmiques que ajuden. Ha sigut en paral·lel, això és cert. El nostre vot en particular a l'Ajuntament de Barcelona no calia, però en canvi hem volgut fer l'exercici de responsabilitat de fer uns pressupostos que no són els nostres, però que sí que entenem que gràcies a la nostra incorporació s'han pogut fer diferents aportacions i diferents millores que dona un benefici a la ciutat, i per això ho hem fet. Parlant de l'alcaldessa, la setmana que ve, quan Pedro Sánchez vingui a Barcelona a reunir-se amb el president Torra, ha anunciat que també es reunirà amb l'alcaldessa de Colau i amb la presidenta de la Diputació, Núria Marín. És una manera de menystenir la reunió amb Torra? Evidentment. És a dir, a mi em sembla molt bé que l'alcaldessa i Pedro Sánchez es reuneixin, o que la presidenta de la Diputació i Pedro Sánchez, que més són del mateix partit i suposo que es deuen trobar, no?, la Festa de la Rosa i altres esdeveniments, es trobin. A mi això em sembla molt bé. Em sembla molt bé que es vegin amb l'alcaldessa, que governen tots dos a Barcelona i que governen tots dos a Madrid, si serveix per alguna cosa, perquè tenim un històric de governs a Madrid i governs a Barcelona del mateix color, que no ha servit per res, que la Rodalia segueix igual, que els accessos al port segueixen igual, que el corredor del Mediterrani segueix igual. Per tant,
molt a favor que hi hagi aquesta reunió, si us plau, que serveixi per alguna cosa, que no serveixi només per dir, bueno, he vingut aquí a fer moltes coses, no us penseu que només venia a veure el president Torra, perquè evidentment l'objecte és aquest. Jo que sí que encoratjo, com a barcelonina i com a catalana, és que aquestes reunions d'una vegada per totes serveixin per resoldre els incompliments flagrants que tenim del Partit dels Socialistes a Catalunya. Bé, el cas és que després de l'anunci del president Torra de dimecres passat, sabem que a partir de mig maig hi haurà eleccions a Catalunya. Qui ha de triar el candidat o candidata de Junts per Catalunya? Bé, la data no la sabem encara, eh? De fet, creiem que el pressupost s'aprovaria al voltant del 18 de març al Parlament, si no va al Consell de Garanties Estatutàries, i per tant no sabem ni la data d'aprovació del pressupost, i un cop s'hagi aprovat, aleshores el president Torra gestionarà el temps com ell cregui. Ell no ha dit l'endemà convoco eleccions. L'endemà, a partir de l'endemà, anunciaré la data. Per tant, la data no la sabem. No sé si ell ha pres la decisió, suposo que ell valorarà en el moment. No ens anem de vacances a l'estiu, sense... No ho sabem. No. I li compete amb ell, igual que li va ser la seva decisió. El cas és que Junts per Catalunya haurà de triar un candidat o candidata. Junts per Catalunya, abans de triar un candidat o una candidata, ha de fer una feina prèvia, que és acabar d'endreçar-se, que és una feina que nosaltres vam néixer d'una manera una mica precipitada fa 2 anys, de fet molt precipitada fa 2 anys, amb una llista electoral que es va elaborar en 3 dies, des d'una habitació d'un hotel a Brussel·les, i que tenim feina per fer. Que hem anat fent feina, eh? Tampoc és fàcil, amb les circumstàncies, amb actors principals a la presó, amb el líder del nostre espai polític a l'exili, i no només a l'exili lluitant contra euroordres, lluitant contra una junta electoral central que li volia impedir ser eurodiputat, etc etc. Aleshores, hem anat fent feina, ara tenim més de 3.000 electes sota el paraigua de Junts per Catalunya, tenim la mateixa marca a tot arreu, tenim uns òrgans de coordinació que anem fent, diguem-ne, però no, que funcionen, que ens reunim cada setmana, però encara ens falta feina, evidentment, necessitem tenir una única estructura, tot endreçat i amb una jerarquia també clara, perquè aleshores no hi hauria dubte de com s'han de triar els candidats, tot i que pugui haver-hi doncs, un cos d'associats que decideixin també, no?, si és el cas, entre diferents candidatures. Tot això, hi ha una part que tenim feta, la resta no, s'està fent i la tindrem absolutament, ho tindrem fet abans de les eleccions i per tant s'acabarà decidint d'una manera més tradicional que no pas el que hem vingut fent a les darreres eleccions. Ja. Això vol dir que el PDeCAT ha de decidir com vol integrar-se Junts per Catalunya? El PDeCAT ha de decidir el que hagi de decidir el PDeCAT, és a dir, aquí hi ha diferents partits o entitats que estan sota un mateix espai polític, diguem-ne, per simplificar una mica, però l'espai Puigdemont, i crec que el president Puigdemont és el que ha de liderar, de dir, escolteu, jo vaig cap aquí després d'haver parlat amb molta gent, i després les diferents entitats és les que han de decidir si van o no van, que jo tinc la confiança que tothom hi voldrà ser. Ara ha parlat vostè, com ho ha dit, l'espai de Puigdemont. Gabriel Rufián sempre diu el món convergent o el món postconvergent. Sí, però ell ho fa perquè es creu que així insulta. És la veritat. I, de fet, en el nostre espai hi ha molta gent que ve de Convergència i venen de Convergència amb molt d'orgull. Hi ha moltes coses que s'han fet en la construcció d'aquest país que no s'haguessin pogut fer sense Convergència. I hi ha gent que ve d'altres espais, com en Jordi Sánchez, i no passa res. I a nosaltres això tampoc ens crea cap problema. Que sentirem dir tant els que venen de Convergència com els que no venim de Convergència, que és l'espai postconvergent, ho tenim més que assumit. Per tant, potser que es dediqui a fer coses amb una mica més de profunditat. Ja. Quan diu endreçar la casa, vol dir també decidir de quina ideologia són? Vull dir, si són socialdemòcrates, liberals, si són centristes... Crec que en tots els partits ara mateix hi ha diferents corrents i diferents confluències. No crec que hi hagi cap partit que sigui, no?, com els antics partits comunistes, que siguin monolítics, i per tant, ja, però una cosa és, podem conviure... Ser divers i una altra cosa és... ser un calaix de sastre. Bueno, jo crec que podem conviure, jo crec que haurem de fer uns mínims comuns en diferents aspectes, però hem anat transitant aquests 2 anys d'activitat parlamentària, que és on segurament es veu més,
En molts pocs casos hem hagut de permetre la llibertat de vot perquè era un tema més sensible, però ha sigut molt poc i a vegades ha tingut més a veure amb temes territorials que no pas sectorials. Això ens ha permès, però, que en molts temes hi hagi un debat molt ric, i ho dic amb tota la sinceritat, i aprendre molt de companys que tenen una posició molt diferent i trobar un punt en el que la majoria ens hi hem sentit còmodes. Ara mateix són David Bonvehí i Carles Puigdemont els cervells que estarien pensant com agrupar tot això i sobretot quines cares posar al front de les llistes electorals? Jo diria que és el president Puigdemont qui ho està liderant, ell com una figura, després parlant amb molta altra gent, i crec que s'està treballant abans en el què i en el com, que no pas en el qui. Seria un error començar pel qui, perquè aleshores començaríem a confondre interessos particulars amb el bé comú de tot l'espai. D'acord, de tota manera, com que un candidat és fonamental per anar a unes eleccions i pot decantar molts vots, i en fi, no cal que els digui el factor personal de la política, el pes que té, vostè serà la candidata de JxCat? No, jo no ho seré. Jo sóc la candidata de Junts per Catalunya el 2023 a l'Ajuntament de Barcelona. Aquest és el meu compromís. Ho vaig dir privadament quan vaig fer el pas, després en campanya electoral també, bueno, com que ja se suposava que no en el molt llarg termini hi hauria eleccions al Parlament, se m'ha anat preguntant repetidament. Jo sempre he donat la mateixa resposta. De fet, quan el president Puigdemont i Quim Forn em demanen d'anar a la llista a Barcelona, és l'única condició que jo els hi poso. No és un fet que jo demanés anar a Barcelona, estic molt contenta d'haver-ho fet, però sí que els hi vaig demanar que l'única condició era després no tornar, perquè m'ha semblat una actitud poc seriosa, sobretot amb els companys de Barcelona, amb els de l'equip, amb els regidors, però també amb els de l'equip que hi treballem cada dia, amb els consellers municipals, amb tota la gent que quan anem a fer bustiades, anem a fer actes, està tot el dia deixant-se la pell. Em semblaria molt poc seriós que després de 6 mesos els digués: escolta'm, això ha sigut fantàstic, però me'n vaig a un altre lloc. Vostè també era consellera de la presidència i se'n va anar... És molt diferent, això. D'acord, però vull dir que a la vida hi ha canvis d'aquest tipus. Clar, però no poden ser constants aquests canvis. Has de ser coherent, has de ser seriosa a la feina, i jo estic, a més, encantada de quedar-me a Barcelona i optar a l'alcaldia el 2023, entre altres coses, perquè seré l'única de tots els que estem a l'oposició que estarà optant a l'alcaldia, perquè segur que la resta no repeteix. Per què? Home, no veig a Manel Valls aguantant 4 anys a l'oposició a Barcelona, no veig en Josep Bou aguantant 4 anys a Barcelona repetint, crec que l'Ernest Maragall tampoc repetirà, i per tant, bueno, l'única que està en aquesta condició i amb aquesta fermesa per seguir i amb molta il·lusió per aconseguir-ho el 2023. En aquest nou JxCat que vostès han d'acabar d'endreçar, s'obre algú? Jo vull pensar que no. De fet, entenc que cap partit deu pensar que li sobra gent, no? Al contrari, la voluntat dels partits és expandir-se, és créixer, és apel·lar a més gent, és convèncer més gent. Això sí, els partits sí que tenen la voluntat de seguir eixamplant, de mirar de ser seductors. I, per tant, hauríem de poder trobar, no?, les parets mestres perquè tothom pugui viure a la mateixa casa. Però entenc que vostè considera que... quedi com quedi JxCat, ha de ser el més semblant al partit del president Puigdemont. És que per mi és el que és. El que sí que crec que és important, abans em deies, no?, si estàvem pensant en el qui, i jo et deies que hem de pensar en el què i en el com, i el què és el més important, perquè un cop tu defineixes el què, són les parets mestres, és el projecte que vols fer, és un projecte que és més clar de cara també a la ciutadania, i aleshores és on tothom voluntàriament ha de decidir si hi és o no. La voluntat és que sigui inclusiu. Evidentment, no és d'excloure ningú. Puigneró, Calvet, li semblarien bons candidats a la presidència de la Generalitat? Mira, a Junts per Catalunya tenim una sort, que ara mateix tenim protocandidats, molts en plural, alguns homes, algunes dones, i en tenim molts que podrien ser bons candidats, però jo insisteixo, crec que és un error estar parlant. Ara entenc que ho feu, i crec que no ens ho... Bé, crec que estarà en el debat públic cada dia des d'ara. Bé, ho fan perquè vostès ho fan. Això és evident. Però... fins i tot m'estranya que no digui, hi hauria de ser una dona. Jo preferiria que fos una dona, evidentment. Laura Borràs. Jo preferiria que fos una dona. L'alcaldessa Madrenes. En tenim moltes. Bé, si preferiria que fos una dona... Conceptualment preferiria que fos una dona. Podria fer un pas endavant, però aquesta és una altra cosa.
Aquestes eleccions poden canviar el panorama fins al punt, per exemple, que la presidència de la Generalitat quedi en mans d'Esquerra Republicana, la qual cosa seria un fet que no, històric, que no havia passat des de l'època de la República. I ens poden donar... vostès ho estan dient i crec que abans ha sortit a l'entrevista, no? La necessitat de tornar-nos a entendre amb Esquerra Republicana. Però, escolti'm, si no ho han aconseguit en aquests 2 anys, si la unitat no hi és ni se l'espera, si ja hem descobert que sense unitat electoral és molt difícil que hi hagi unitat estratègica, si ja hem descobert que en democràcia normalment els partits pugnen pel poder en competència... És evident. Fins al punt que a vegades la competència passa per davant d'objectius tan difícils com la mateixa independència d'un país... Com ens podem creure que vostès poden anar junts? Pues que jo crec que encara que no fos necessari estar governant junts, estaríem obligats a entendre'ns. Sí, però si estem obligats ara, perquè i l'any passat, i fa 2 anys... Igual que estem obligats a entendre'ns amb l'Assemblea, igual que estem obligats a entendre'ns amb Òmnium, igual que estem obligats a entendre'ns amb altres actors de l'independentisme. Jo no crec que del proper govern surti un govern Junts per Catalunya a la CUP, però també crec que estem obligats a entendre'ns. Però estem obligats a entendre'ns perquè el repte que tenim, i ara ho deies molt bé, de la independència, és complicadíssim, perquè ningú té la recepta màgica ni la solució de com fer-ho, i per tant és fonamental estar escoltant les diferents versions i les diferents opinions i els diferents projectes. Ara bé, serà una unitat que serà com si tots visquéssim en el mateix partit, a la mateixa casa? És evident que no, però perquè hi ha trajectòries diferents. Aleshores, potser el que hem de fer és replantejar-nos com ens aproximem en aquesta unitat. Potser hem de pensar més en anar posant-nos fites més a curt termini, que siguin més objectivables, que ens facin treballar per un objectiu en lloc de pensar tant en el llarg termini, és a dir, en lloc de pensar, no?, en principis de doncs, no acatarem o resistirem, o etcètera, etcètera, sinó aterrar-lo més en coses més concretes i comprometre'ns en objectius més concrets. Hem de seguir treballant-ho. El que no podem dir és que, com que no ens hem entès en tots els moments dels darrers 2 anys, doncs mira, escolta'm, ja està, això crec que és inacceptable. És a dir, qui pensi així, entenc que no s'ha de presentar a les eleccions. Però el procés, tal com l'hem entès, s'ha acabat. S'ha acabat aquesta setmana. No ho sé, i es va acabar tal com l'havíem entès l'1 d'octubre, i es va acabar tal com l'havíem entès el 27 d'octubre, quan s'aplica el 155, i el 30 de gener... Sí, però vostès van mantenir la flama, van perquè fent punts van poder fer un govern quan, després de les eleccions del 155. Va evolucionant i ha de ser diferent. I escolta, és que està bé que sigui diferent, perquè ara tampoc és que estem en el millor moment. Per tant, dius, això hem de renovar i hem de pensar com fem les coses diferents, per suposat. Què li diria a tota la gent que, com va dir Jordi Turull, els hi envia cartes a la presó i no entén res? Que crec que hem de fer més exercicis d'honestedat. Per mi, abans, quan parlàvem de la responsabilitat del president Torra, també em referia a això. I, de fet, això que va explicar en Jordi Turull, jo tinc la sort que els vaig a veure cada dimarts. Que un cop a la setmana vaig a veure i em veig a... entre d'altres, amb en Jordi Turull. I això que va explicar, a mi en privat m'ho ha explicat moltes vegades. Quan a vegades estem plantejant diferents escenaris, a mi em va molt bé parlar amb ells, i en alguns temes em va molt, molt bé parlar amb en Jordi Turull, que té una gran experiència parlamentària. I aquesta reflexió, ell la fa sovint, de dir, bueno, Elsa, pensa també en aquest escenari, què entén la gent que estem fent? Perquè a vegades ens compliquem, no?, o amb tecnicismes, o és que em van dir això l'altre dia i és que no sé què, i ell ens ajuda molt, almenys a mi personalment, en pujar una mica al Zoom i dir, alerta, perquè la gent no està 24 hores al dia pendent del que fem. Té moltes preocupacions, té molts anhels de que això canviï, també té molt de patiment, no? I aquesta reflexió ell la fa sovint i ens ajuda molt. I és el que hem de fer, i quan a vegades, president Torra, però jo crec que és comú, en el nostre grup parlamentari, fem aquesta apel·lació a la sinceritat, a ser transparents, a no anar tampoc la batalleta, sinó explicar les coses normal, té a veure amb això. Perquè tot és molt confús, a vegades també ho és per nosaltres, i és el que té la repressió, i l'hem d'intentar transitar de la millor manera possible. I hem tingut èxits i hem tingut desencerts, molts. El dilluns en va ser un exemple molt clar per tothom.
Doncs el que hem de fer, clarament, les escoles diferents. Acabem una entrevista. M'he deixat una cosa abans que parlàvem de les llistes. El president Puigdemont ha de ser el cap de llista de JxCat en aquestes eleccions? No es pot descartar, però no s'ha decidit qui serà. Ell ara està fent... Podria ser el número 2. Ell està fent ara una feina molt important per la, junt amb el Toni Comín i des d'avui Clara Ponsatí, després de l'última rebequeria de la Junta Electoral Central, no?, que la volia fer anar a Madrid a jurar la Constitució. Quan el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ja va establir que aquest tràmit previ no cal. Clar, i clarament, per sort, el Parlament Europeu no ha acatat la Junta Electoral Central. Ja ho veurem. Però estarà sempre, a les llistes. És sempre una opció. Ell ara fa poc va dir que si fos avui es descartava perquè està fent tota aquesta feina. Bé, ja entrarà en la reflexió conjunta. Doncs una cosa del passat per acabar. En algun dels 700 llibres sobre el procés, naturalment no me'ls he llegit tots, però n'he llegit uns quants, i no em facin dir quin. En algun lloc he llegit que vostè el desembre del 17 li va dir al president Puigdemont: o dius que si guanyes vens o no vaig a les llistes. Va ser així, això? Això jo ja hi era, a les llistes, en aquell moment. Les llistes es van decidir el novembre. Però vostè li va dir això. Has de dir que no, no li si guanyes dir això, jo no li podia dir això, perquè la llista es va decidir a principis de novembre, jo ja hi era, i si això va passar al desembre és impossible. No, jo dic el desembre del 17, quan les eleccions, jo no sé quan va passar. En el desembre, nosaltres li vam dir que si ell era president havia de venir. Si ell era president havia de però venir. Però vostè va dir, si no ho dius, perquè això ho va dir a mitja campanya, si tu no ho dius... Jo no vaig a les llistes. Però és que jo ja hi era a les llistes, no li podia dir jo no vaig a les llistes. Primera, això. Segona, jo mai li he dit al president Puigdemont, si no fas això, jo no faré això altre. Diguem-ne, jo sé que tinc el meu caràcter en privat, però jo al president Puigdemont no li dono ordres. I en qualsevol cas, hi ha una incoherència temporal, i em vaig comprometre a les llistes, si va ser el 10 de novembre o alguna cosa així, la campanya la teníem a meitat de desembre. Però la idea de dir digues que si guanyes vindràs va ser seva? Digues que si ets president vindràs, i si ell hagués sigut president, hauria vingut. Això és per suposat. I a més aquesta discussió sobre com ho faríem, si ell finalment al Parlament doncs podíem fer el ple d'investidura i aleshores ell s'ha escollit si havia de venir o no, que a més era un moment de gran incertesa. Aquesta discussió la vam tenir perquè era un escenari que podria haver sigut i que malauradament no va ser. Encertadi, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. I a vostès també, gràcies per haver-nos vist. Esperem els seus comentaris al peu de la finestra on han seguit aquesta entrevista. Fins a la pròxima.